Benvinguts al Friki Online Càpsula 339. Ens anem a Panini i ens anem al Western. Ens anem a Redemption. Redemption de la guionista Krista Faust i el dibuixant Mike Deodato Jr., que ja havien treballat junts amb Bad Mother, ens porten a aquest cop un Western futurista. Un Western. Western, potent, potent, i futurista a lo Mad Max, per dir de manera, aquí el que falta és aigua i amb uns personatges molt, molt xulos. La història, la història bàsica, però amb un toc feminista molt, molt, molt potent també, on amb una comunitat, amb un petit poble d'aquest eh, post... Eh, aquesta societat postapocalíptica amb caires de western, doncs eh, està governat per un xèrif i per un capellà. Aquest capellà és molt carca i vol penjar a la doctora del poble per haver practicat un avortament. A partir d'aquí, la seva filla, la filla d'aquesta doctora, anirà a buscar a un personatge misteriós. La carnicera, personatge quasi mític. Mm, sang, fetge i eh, pols. Brutal el dibuix dibuix molt clàssic, molt fotogràfic, eh? un dibuix molt realista, més que clàssic, realista, molt fotogràfic i amb uns tocs d'actors que trobarem, eh? el, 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 mateix capellà, evidentment reconeixerem aquí, a Lance Henriksen, un dels grans secundaris del cinema, i molts més, eh? o sigui, ja ho veureu. Brutal, eh, comença i acaba, una història de començament i final, que a més porta un subtítol, pot ser que tinguem més Redemption, perquè Redemption porta com a subtítol la última esperança, The Last Hope, igual que Star Wars. L'edició, l'edició tapa dura, format comic book i amb, amb alguns extras interessants, a part del que és el còmic, veiem ja el que us dic, eh? el dibuix és espectacular i molt, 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 molt realista, amb aquest excessiu quasi a vegades va toc fotogràfic, però que li funciona molt bé a Deodato el Júnior. Doncs els extras, els extras, portades, portades alternatives, aquí una de Frank Cho i també una cosa bastant interessant i curiosa que ens de, ens passen el guió d'algunes de les pàgines, eh, del capítol 3, tenim el guió a parts diverses pàgines del capítol 3 explicat tal com el passa eh, Christa Faust a el senyor Deolato. Molt bé, Redemption, una bona edició i la bona aposta de Panini. Salut i a llegir còmics.